Molt bé, soc en Pep Anton Vieta, tot just acabant la llicenciatura en Ciències Químiques a la Universitat de Girona i dins el grup de divulgació científica que forma part del Departament de Química. Avui farem un experiment aquí a la cuina que podríem fer al laboratori, però farem aquí perquè tot es fa amb aliments i els quals ens podrem menjar després, i el que consta serà en fer un ou ferrat de color verd i una llimonada de color vermell. La base química d'aquest experiment són les reaccions àcid-base i el que farem és utilitzar un indicador de pH natural, que és l'extracte de col lombarda, el qual, al mesclar-lo amb un àcid o amb una base, canvia a diferents colors. Molt bé, doncs primer de tot el que farem és bullir una col lombarda en aigua. La col lombarda té un pigment, que són les antocianines, el qual li dona aquest color lila en medi bàsic, és a dir, pH al voltant de 7, com per exemple el pH de l'aigua. En medi àcid, com per exemple una llimona, que és àcida, aquest mateix pigment el que fa és virar a un color vermellós. D'aquesta manera podrem fer la llimonada vermella. I en pHs bàsics, com per exemple el pH de la clara de l'ou, aquest pigment quedarà de color verd, i així podrem fer un ou ferrat de color verd. Això són les reaccions àcid-base que tenen lloc entre l'indicador i els àcids i les bases. Agafem mitja col lombarda i la posem a bullir. Veiem com l'aigua va agafant el color blavós, lilós, de l'extracte de la col lombarda en contacte amb aquesta aigua que és neutra. Bé, doncs passats més o menys uns 20 minuts de cocció, ja tenim l'aigua d'ebullició ben tenyida, de color lila, com veiem, lila blavós. Bé, aquest indicador de pH natural, l'únic problema que té és que no es pot guardar per sempre a temperatura ambient, ja que es podrirà. Com que és natural, hi poden anar microorganismes i podrir-lo. Per tant, si el volem guardar durant uns dies, no gaires dies, però per fer l'experiment durant uns dies, l'hem de guardar a la nevera, com qualsevol altre aliment. Un cop és tebi, hem de deixar que es refredi una miqueta, ja el podrem mesclar amb la clara de l'ou. Primer de tot, hem d'obrir l'ou. Separem la clara del rovell i afegim una mica del nostre indicador natural a la clara. Amb aigua és d'un color blavós i amb la clara veurem que queda d'un color verdós. Doncs ara el que farem és, primer de tot, posar la paella al foc amb una mica d'oli. I posem l'oli a escalfar. Doncs ara el que farem és agafar la clara crua, la posem a la paella i veurem com mica en mica es va fent. Aquest és el procés de desnaturalització de la proteïna i per això canvia d'aquest color incolor a blanc. Ara hi afegim el rovell i esperem que se'ns faci una mica l'ou. Per acabar només faltarà un polsim de sal, és a dir, de clorur sòdic, i ja tenim l'ou ferrat. Aquí el tenim, un ou ferrat de color verd. Bé, doncs per acabar el nostre experiment, ara que ja tenim l'ou verd, per acompanyar aquest sopar tan químic i divertit, ens faltarà una beguda. I el que farem és una llimonada de color vermell. Omplim un got amb aigua, tallem una llimona, n'exprimim mitja, doncs agafem una mica d'indicador de pH, l'afegim a la llimonada i veiem com ens queda de color vermell. Ja que la llimona conté àcid cítric i aquest indicador en contacte amb els àcids ens queda de color vermell. Per tant, bon profit!